A tothom, veig cares conegudes. Això es m'alegra, que vol dir que repetiu les edicions del cicle Cervella't. És la tercera edició que fem. Com sabeu, aquestes són un cicle que fem cada any de xerrades divulgatives de ciència i que participen des d'investigadors sèniors i, per tant, amb la llarga trajectòria, així com també estudiants de doctorat que estan, volen presentar els avanços que fan de les seves tesis doctorals. Per tant, fem una combinació i comencem aquest tercer cicle del Cervella't amb el Toni Bulbena. El Toni Bulbena, si me'l deixeu presentar, li dic Toni Bulbena perquè és d'aquelles persones sempre disposades, sempre, i crec que vagin per endavant el meu agraïment a la seva gran disposició per aquest tipus d'actes i per totes les demandes que sempre se li fan. El doctor Bulbena és catedràtic de psiquiatria, és el director del Departament de Psiquiatria i Medicina Legal d'aquí de l'Autònoma. La seva recerca està a cavall entre el Departament de Psiquiatria i l'Institut de l'Hospital del Mar d'Investigacions Mèdiques, l'IMIM. És el fundador de l'Institut de Neuropsiquiatria i Addiccions de l'Hospital del Mar, on va estar dirigint durant més de 15 anys. I vaja, és aquelles persones que avui ens parlaran d'ansietat, que és un tema d'aquells que nosaltres diríem que estan de rabiosa actualitat, però que precisament amb el títol de la seva ponència precisament avui és l'ansietat, el patiment més antic i, per tant, no és una cosa d'ara, sinó que ve de lluny. La sessió l'organitzarem on ell ens fa aquesta primera presentació i aprofitarem després que obrirem un torn de preguntes, de comentaris, de reflexions i no sempre tenim la possibilitat de tindre accés a una persona experta com ell i sempre ben disposada a respondre a aquelles qüestions que vagin sorgint. Si us sembla, donem pas directament a ell, no us robo jo més estona. Com que alguns de vosaltres heu anat escrivint, sabeu que quedaran enregistrades aquestes sessions i que al cap d'un temps les podreu tornar a consultar en el canal de YouTube de la Universitat Autònoma. I, en tot cas, un cop estiguin penjades, us avisaria a tothom amb un correu electrònic dient que ja hi teniu accés. D'acord? Doncs endavant, quan vulgui, senyor Bulbena. Sònia, moltes gràcies. Primer de tot, voldria agrair molt l'amabilitat i la diligència que sempre la Sònia ens regala. I és quasi impossible dir que no a la Sònia amb qualsevol cosa que ens demani i, per tant, això t'ho vull agrair molt especialment. I també tots els que esteu connectats per fer companyia aquesta tarda i a veure si podem ajudar-vos a explicar-vos què en sabem de l'ansietat i com ho fem. Pregunto, es veu la pantalla? Es veu? Funciona bé la pantalla? Bon. Doncs, a veure, el menú que he preparat per avui té aquests quatre passos. Primer, parlarem de l'ansietat o angoixa, perquè aquests noms abans eren diferents i eren molt interessants, però l'anglès ho ha unificat i, per tant, avui farem servir l'ansietat i angoixa com si fos, doncs, com sinònims. I, com veieu, repassarem el mecanisme d'alarma. Després veurem quina és la realitat actual del trastorn d'ansietat. Després una sorpresa, que és la recerca que hem anat portant aquí des de fa anys, que de cop ens ha canviat aquest camp. I finalment, unes quantes recomanacions de què podem fer davant de l'angoixa. Aquesta primera, veieu que estem parlant d'un trastorn molt freqüent. Una de cada cinc persones tindrà un trastorn d'ansietat al llarg de la vida. Després entrarem més en aquest detall. Però, com els deia, és un mecanisme d'alarma i, de fet, com tots els sistemes d'alarma, l'ansietat té un sistema de detecció del que és un perill, un sistema d'avaluació i d'interpretació i un de resposta, eventualment un de prevenció. O sigui que el cervell, a través d'aquests mecanismes que ara veurem, percep alguna amenaça i aquesta amenaça posa en marxa tant el cos com el cap i com les emocions. Això és el que és el sistema d'ansietat, però amb un inconvenient que detecta massa o interpreta massa o respon massa. És a dir, és un sistema d'alarma molt bo, però que quan va malament és excessiu amb cadascun d'aquests, ja ho repassarem. I què passa quan l'alarma... Sí. Una...
El... Fica un mode de presentació perquè si no, no es van passant les diapositives. M'estan dient pel xat. Que no es passen? No. Anda, jo sí que vaig passant. Ara sí, ara ens ha passat. Activació d'alarma, ara nosaltres estem veient activació de l'alarma. Sí, però per tant vol dir que aquests que no puc posar el moviment, vaja. Perquè si poso la pantalla plena no hi ha moviment. Molt bé, doncs ja ho farem així. Molt bé, doncs quan es posa en marxa, això ho veieu bé, doncs ara? Ara es veu bé, això? Sí? Vale. Doncs, sí, ara sí. Doncs deia que el sistema aquest d'alarma són els circuits que tenim cerebrals per això. I està bastant ja estudiat, això. O sigui, no hi ha cap dubte, diguem, del tipus de trastorns, el tipus de mecanismes. I si fixem aquests mecanismes, que és la continuació de l'anterior, fixeu-vos que a mà dreta veiem que tenim un sistema de detecció que està molt ben col·locat, sabem ben bé on és, els estímuls sensorials, un lloc d'interpretar i avaluar, i aquí hi ha uns circuits que fan estimulació d'aquesta alerta, d'aquesta ansietat, i altres mecanismes que ho frenen, i després un sistema d'iniciació de resposta. Per tant, fisiològicament és clavat amb un sistema d'alarma, evidentment, bastant sofisticat. Però això és ben conegut. Ara anem aquí en el que seria els mecanismes de, doncs, ja en el ser humà. I veiem que els tres mecanismes d'alarma, que seria la detecció, o sigui, quan copsem alguna perill, alguna amenaça, la reacció física i mental, i després la prevenció. I això, doncs, primer veiem el que és l'ansietat normal. És a dir, hi ha un augment de la tensió per estar pendents de què passa, i un estímul, després una reacció física, que és de més atenció, més alerta, més tensió muscular, i com a prevenció tenim la precaució i la por, que és, això seria l'ansietat normal. Ara, què passa quan aquesta ansietat és patològica? Doncs que això, aquesta detecció és excessiva, notem masses coses, hi ha una anticipació també excessiva, veiem abans de que hagi de venir una amenaça. La reacció, a part d'aquests aspectes físics, s'acompanyen de l'angoixa, de temor, pànic, somatitzacions, i el tercer element de l'alarma, per seguir el mateix fil, doncs ja no només és que estiguem preocupats, sinó que ja podem tenir fòbies o bé evitacions o unes preocupacions excessives. O sigui que l'ansietat veieu que és un mecanisme que té la seva normalitat, però quan es posa malalt és com un sistema d'alarma que s'emmalalteix. Carlos? Sí. Bé, va bé això? Sí. Bueno, si no m'ho digueu, sisplau. Val. Aquí també hi havia moviment, però ja ho faré venir bé. Aquesta és una perspectiva evolutiva perquè, com veieu, és el patiment més antic. Des dels primers organismes cel·lulars que tenen, per tant, una membrana, ja tenen mecanismes de relació amb l'entorn de por i d'evitació. Després, el fet de que anem creixent en l'escala evolutiva, arribem als invertebrats que també tenen la seva capacitat de lluitar contra l'entorn a partir, bàsicament, de la membrana. Però després venen els vertebrats que, a més de tenir pell i closca, que és el més important, els invertebrats, ja els vertebrats tenen moviment. I, per tant, ja el sistema de, diguem, de relació amb l'entorn ja no només de closca i de defensa, ja és de moviment. Però el gran canvi és amb els mamífers. Per què? Perquè incorporem la sang calenta. És a dir, que hi ha una capacitat, ens dona molta capacitat d'adaptació, això que diguem sang calenta, i reunint-nos i estem units. I això què passa? Que, evidentment, comença a aparèixer la por de separació. El tipus de por ja no és només la de la closca, també és la del vincle. I, finalment, l'última etapa, que és l'Homo sapiens, que a part de tenir vertebració, de tenir vincle, també tenim capacitat simbòlica. I això es nota d'aquesta manera. És a dir, des de que tenim, des de la cèl·lula més antiga, que només és una cèl·lula, doncs aquí tenim que el ser humà, per primera vegada, ja no és només el que menja, sobreviu i es reprodueix, sinó també ens podem preguntar de què va tot això. Podem preguntar-nos. I això, evidentment, que ens genera una gran potència, però també una altra font de pors. I, per tant, podem respondre amb no sé. I això és una altra font
de pors si no ho podem fer bé. O sigui que en resum, per aquesta part, fixeu-vos que hi ha una alarma general de tot ser viu, que és la bàsica, tots els sers vius tenim això des de la primera cèl·lula, a la que apareix el vincle amb els mamífers ja tenim l'ansietat de separació, que és molt important amb els mamífers i en el ser humà, naturalment, i finalment l'alarma simbòlica, que és que podem, a més, tenir imaginants de coses i tots sabem que segons quina bandera veiem o quina imatge veiem, doncs ja ens pot agafar una reacció emocional, cosa que és ja molt més important i explica molt que l'ansietat humana té aquestes dimensions. Molt bé, anem ja en quins àmbits trobem això que en diguem ansietat. Doncs primer hem dit que és una reacció normal de l'organisme. Podem posar-li molts noms, però és perquè ens entenguem avui. Doncs una reacció normal, com ho deia, un element de personalitat, com hi ha persones que tenen més tendència, però també pot ser un símptoma d'una malaltia física. Aquí us he posat l'exemple del cafè, que és molt característica. I després hi ha, com que és un sistema de defensa, és els trastorns únics en la classificació psiquiàtrica que són reactius. Trastorn adaptatiu, que abans en deien trastorn reactiu, o l'estrès posttraumàtic. Aquesta és l'única que, com us dic en el nom, hi ha una causa. En aquest cas, doncs, són dos trastorns d'ansietat molt característics. I finalment hi ha el grup de trastorns d'ansietat que poden tenir reactivitat o no, però aquí estan. Bé, anem ja a la segona part. Quina és la realitat dels trastorns d'ansietat? I així en repassarem uns quants perquè veieu. A veure, primer de tot, una mica de record de persones que en la seva vida han declarat que tenen trastorns d'ansietat. I aquí veiem que aquest percentatge, entre un 15 i un 20% de la població, això correspondria a 50 milions d'americans, 7,4 milions d'espanyols i 1.150.000 catalans. O sigui que aquesta capacitat d'explicar-se als americans aquí encara no la tenim. Però tots aquests, doncs, algun moment han declarat algun símptoma d'ansietat i això ho he tret de la pàgina americana dels trastorns d'ansietat. Vull dir que no és, no, a mi encara no m'ho han dit. Bé, però el problema de l'ansietat moltes vegades és que està camuflada. Com aquí veieu, doncs a vegades apareix disfressat d'una altra cosa o bé amagat amb altres. I no és fàcil de diagnosticar. De manera que els trastorns són els més infradiagnosticats perquè molt sovint el pacient no ho consulta. A més, és difícil. Quan tens una depressió o un mal de cap, pots dir això. Però quan tens ansietat, què dius? Què expliques? A més, no saps ni què dir i a vegades fa una mica angúnia explicar-ho. Per això que moltes vegades queda una mica ocult. I això moltes vegades m'he trobat amb pacients que venen aparentment per una depressió, però abans d'acabar l'entrevista, bueno, i escolti, vostè això de l'ascensor, ah, no pujo mai amb ascensor, i amb el metro, o tampoc hi vaig amb metro. O sigui que ni tan sols a vegades se'ls havia acudit consultar per això. O sigui que moltes vegades és un tema que explica doncs, que el retard diagnòstic és més de 15 anys. Però perquè sigui invisible no vol dir que no sigui important. I per això que ara repassarem una miqueta algun dels trastorns per donar-nos idea de com és. I primer, una mena de resum general, que és doncs, atacs de pànic, que és el més característic, després el repassarem. Les fòbies, per exemple, aglomeracions, o ascensors, o avions, o alçades. I després els símptomes obsessius, que són l'excés d'ordre, l'escrúpol de la contaminació, els que acumulen. Això són els símptomes més importants que necessita, això ara veurem. Però també ens hi orienten el que és una preocupació excessiva pel rendiment escolar o laboral, la inquietud, la impaciència, la tensió muscular i la irritabilitat, la ira, que em deia aquest dia un pacient, tengo ira, em deia. Les alteracions de la son, que costa dormir o és no reparador, la dificultat de controlar-se aquest estat de preocupació anticipatòria. Aquest dia una pacient em deia una frase de jo estic preparada per les desgràcies tot el dia. I això les posa a l'aspecte aquest social i finalment la somatització, que també és molt freqüent. Aquesta és la classificació americana que la fem servir, que com veieu hi ha fòbies, hi ha ansietat social, hi ha el pànic, l'agorafòbia, l'ansietat generalitzada, els secundaris. Amb nens, en canvi, hi ha el mutisme selectiu i l'ansietat de separació, que també es veu amb animals, per cert. Nosaltres tenim una càtedra d'animals i salut humana i també tractem animals que tenen ansietat de separació. Doncs, i finalment, altres relacionats amb això, doncs els d'estrès, l'obsessiu i el trastorn neurològic funcional.
Repassem alguns d'aquests. Mira, això és el que és, amb un atac de pànic, pot haver-hi aquestes manifestacions, però amb quatre d'aquestes que venen en uns minuts i duren 5 o 6 minuts, però és falta d'aire, aquella suboració, aquella pressió en el pit, molèsties abdominals, sensació que un no és un mateix, les palpitacions, calfreds, mareig, la sensació d'ennuegament, que també és bastant freqüent, tremolós, por a perdre el control o por de morir, això és el que passa amb un atac de pànic. Amb quatre d'aquests n'hi ha prou per diagnosticar-ho. Això és el que és el típic atac de pànic, que això, a diferència de tots els altres trastorns, aquest sí que és fàcil d'identificar. Aquest no hi ha gaire retras en el diagnòstic, perquè la persona s'ho passa molt malament. Aquest trastorn, perquè us feu idea, és quan no és un atac tan aguts, però sempre, diguem, està una persona patidora amb símptomes físics estranys. I això, doncs, inquietud, cansament, o sigui, és l'ansietat crònica, per dir-ho així. Que no rares vegades, als 20 anys, amb atacs de pànic, després fem aquesta, es queda aquesta mena de preocupació. Què és això, l'agorafòbia? Doncs és aquesta sensació de que un ha d'evitar llocs generalment oberts o tancats, i els casos que les persones eviten, i com en TEC, a vegades ni ho consulten, és estar fora de casa, aglomeracions, fer cua, passar per un pont, un ascensor, o anar amb tren o amb cotxe. També hi ha les pors específiques. En aquest cas, com veieu, doncs, hi ha els escarabats, les serps, les injeccions, els coloms, com veieu aquesta criatura, i aquestes aglomeracions, i això és el que es diu l'acrofòbia, o sigui, que és el que a un li costa mirar com aquest senyor, no? I aquest s'ha de tenir molt de valor per posar-se en una cova com aquest. Després n'hi ha d'altres, però l'acrofòbia, aquí veieu un exemple, que imagineu-vos per un moment que esteu aquí. Doncs bé, doncs això és, aquest no té, aquest és més un agosarat, però seria la sensació de que un pot caure, i aquesta és molt freqüent, l'acrofòbia. La fòbia social, que és, la sensació de por al ridícul, al fracàs o a la humiliació, tots tenim això una mica, però és que n'hi ha que això ho pateixen molt més. I això, si l'ansietat social, doncs és aquella incomoditat que tots podem tenir, insisteixo, però n'hi ha que ho pateixen molt, ser el centre d'atenció, ser objecte de bromes, ser presentat a desconeguts, parlar en públic, ser observat, parlar amb algú important. I fixeu-vos aquí l'edat, us he posat una altra cosa curiosa, que també és una part de l'ansietat social, que és la intolerància a l'avaluació positiva. És a dir, que un no pot suportar que facin elogis d'un mateix. O sigui que, en definitiva, és que l'expectativa externa ens pot. Anem al tercer punt. El tercer punt és aquesta sorpresa que ho canvia tot. I, efectivament, la vida és sorprenent, i aquestes situacions que ara descriurem van ser, doncs, troballes que van fer, doncs, i que finalment han resultat molt significatives per a aquest món de l'ansietat. I què va ser això? Doncs quan jo estava visitant, diguem, amb els meus pacients per ansietat, problemes de bipolaritat o depressió i fòbies, aquest meu company, que era un reumatòleg, a molts pacients els assenyalava això que era l'exitud articular. I el mèrit que vam tenir és que vam veure que això s'ajuntava moltes vegades. Però moltes vegades vol dir que era quasi bé el 70%. I ho van publicar de seguida com a carta al Lancet, que ens ho van agafar de seguida. I clar, jo, clar, vaig tenir que repassar què era l'exitud articular, que era un trastorn hereditari del teixit connectiu que té una sèrie de característiques de la pell i de més flexible, i les articulacions una mica més flexibles. Però és clar, què té que veure una cosa genètica del col·làgen amb l'ansietat i depressió? I això era molt estrany. Però realment sí que vam trobar que hi havia una relació. I aquesta relació és el que hem estudiat en tots aquests anys. I ara, això, perquè veieu, són els típics criteris que us demano que els comproveu quan pugueu. Fixeu-vos, aquest, el cinquè dit, es pot posar quasi bé recte, sobretot si sou dretans, l'esquerra. El polze sobre l'avantbraç, també, si t'ajudes, pots veure que es posa quasi tocant. La hipertensió del colze, fixeu-vos que el colze és aquesta línia verda, però agafant-ho i et posa recte i pots arribar a aquests 10 graus. Insisteixo, si no és dretà, surt més clarament a l'esquerra. Més o menys el mateix en el genoll, que a vegades inclús estant dret a la persona,
que el dret seria això de color verd, doncs es veu que hi ha una mica d'inclinació. I finalment aquestes, les palmes quasi tocant, no són les palmes, però els dits sí. Bueno, per això, a partir de 4 punts, ja es considera que un complex criteri és per això que en diguem. També tenim una escala autoaplicada en la qual que la persona ho passa ella mateixa i, a part d'això, mirem aquestes dues variables que són molt freqüents. Les cicatrius una mica més grosses, a vegades són queloides, i només amb noies hi ha més blaus. Des de fàcilment surt un blau el més petit cop. Després de 30 anys d'estudiar això, què en sabem? Bueno, ja sabem doncs, totes les revisions que hem fet, hem anat publicant. Vam participar el 2016 en la reunió internacional d'aquesta malaltia, que ja vam participar activament, que va ser a Nova York, i ara fa poc, al setembre, vam participar en la reunió de Roma, que és l'aposta al dia d'aquesta societat, en la qual ja no estava jo sol de psiquiatra, hi havia un grup anglès, hi havia dos grups anglesos i dos italians. O sigui que, per tant, ja comença això a ser conegut. I finalment aquí veieu un llibre, que és el llibre de les discapacitats, els quals també hem tingut ocasió de participar-hi. Nosaltres hem revisat aquest camp, hem vist que aquests que tenen aquesta malaltia, que es diu Ehlers-Danlos, aquesta laxitud articular, doncs tenen sobretot ansietat, depressió, problemes de conducta alimentària, molts autisme, TDAH, o sigui que és un trastorn que molt sovint apareix en aquests casos. Però l'altra part és què passa amb els nostres pacients psiquiàtrics o psicològics. Fixeu-vos que la prevalença d'aquesta laxitud amb ansietat és el 70%, amb depressió, sí, també hi ha ansietat, tornem a estar al 70%, però sense baixa. Molt sovint els de trastorn de la conducta alimentària, molt sovint els que tenen anorèxia tenen també això. Els de l'espectre autista és altíssima la proporció de laxitud. El TDA és també més o menys un 40-45% de malalts amb TDA tenen laxitud. Els de personalitat, sobretot els borderline també. I bé, com veieu, aquí estem estudiant i per tant us animo a que pugueu estudiar, però us demano que en els vostres pacients, com diu aquest homenet, i us hi fixeu, perquè si un s'hi fixa i ho mira, ho troba. Penseu que moltes vegades el pacient no hi sap que té això. O sigui que recordeu que amb els pacients d'ansietat aquesta característica és extremadament freqüent i recordeu que tant l'ansietat com la hiperlaxitud a vegades són invisibles i no hi ha manera de diagnosticar-ho. Un detall des del punt de vista de si podeu fer investigació. No és que quan més flexible, més ansiós. No. No és que un que s'estiri més té més ansietat. No, no. És si pertanys en el grup de laxitud o no. O sigui, no és que hi hagi una correlació. Si més estires el braç, si no la gent que fa estiraments seria més ansiosa. No. És si un ja ve de fàbrica que té aquesta major hiperlaxitud. Se n'hagi d'anar a compte o no. I és que la hiperlaxitud, la més freqüent, és la asimptomàtica, que molta gent, inclús les ballarines i gimnastes, ho tenen i no... En canvi, doncs, hi ha persones que, a part d'això, tenen més dificultats. Llavors, això és el que, després de molts anys, i és el que poder de les diapositives importants d'avui, què és el que hem trobat amb les persones que tenen aquesta hiperlaxitud. I això després donarà lloc a un fenotip que hem creat nou. Són persones que són més sensibles, ara veurem què vol dir això, per exemple, l'olfacte, el soroll, la percepció corporal, noten molt més, des de ben petits. Segons, són excel·lents guerrers. Són capaços de lluitar amb una manera extraordinària quan realment hi ha un problema. És un cervell passament dotat per la guerra. Abans estaran fatal i després esgotats, però durant la batalla, impecables. Després són patidors, per tant, anticipen tot el temps. Però també he tingut ocasió ja de veure molts pacients que tenen una especial capacitat i, per exemple, de persones de carreres molt exigents en quant al punt de tall, molts tenen això i ni se n'havien adonat. O sigui, són neguitosos i, a més, molt brillants. I això, doncs, ara ho estem fent amb un treball de fi de grau amb els de la Universitat de Granada perquè realment voldria rescatar l'enorme capacitat que tenen aquestes persones. Llavors, esclar, aquí, després d'aquest temps, esclar, ja podem dir que hi ha un aspecte físic que, sens dubte, hi és. Però, esclar, com a clínics del món de la psiquiatria i psicologia, no ens podíem quedar aquí. Llavors, esclar,
D'això, del síndrome de Nerdanlos i l'ansietat, hem creat un endofenotip, és a dir, un grup de símptomes que ens permet identificar tot això, però tot plegat, i també hem creat un qüestionari. I aquest qüestionari, per què ho hem fet això? Home, perquè no tenim gaires eines que mirin a la vegada lo somàtic i lo mental, però tampoc que mirin lo negatiu i lo positiu. I, clar, és un aspecte que no pot deixar-se en mans només d'un especialista, sinó que és un equip coordinat. I us he de dir que aquest qüestionari ho he fet amb molta proximitat amb els pacients que ho pateixen i nosaltres simplement hem apuntat bastant el que deia. I això, per tant, permet fer investigació i aquí els que vulguin fer-ne, doncs, encantat de seguir col·laborant amb això. Aquest qüestionari té quatre parts, que no us insistiré molt, això es passa molt ràpid, és autoadministrat, ara us explicaré algun d'aquests ítems, i després hi ha tres coses que ho ha de mirar un explorador. L'exploració de la laxitud, el diagnòstic somàtic, que n'hi ha uns més típics, i el diagnòstic psiquiàtric. Aquest és el fenotip, és a dir, que hi ha sobre la base de l'ansietat i laxitud hi ha tres aspectes físics i dos aspectes mentals. Això ho explico en aquests llibres. Us repassaré breument això dels símptomes aquests somatosensorials. És augment de sensibilitat olfactòria, hi ha sensibilitat d'estímuls visuals, sospirs, marejos, palpitacions, dolors molt freqüentment i la intolerància a la meteorologia, no tan més el temps, també he fet estudis amb la tramuntana, o sigui, són persones molt sensibles, que ningú els hi pregunta res per ser d'això. Després, també és curiós que tenen més malalties somàtiques, el budell irritable, la dificultat per tragar, el pots, o sigui, això del mareig ortostàtic, més la fatiga, la fibromiàgia, la migranya, el dolor de boca orente o a vegades la vulvodínia, la temporomandibular, que és molt freqüent també, l'hipotiroidisme, tot això són coses que veiem molt clarament en aquests casos. Però també s'ha de preguntar tot plegat. A part de les malalties, també hi ha signes físics, molts lligats a la laxitud. Fixeu-vos aquí quins queloides, els blaus. La part blanca de l'ull apareix més fosca. A vegades, quan veus una persona, ja veus que té aquesta part blanca una mica més fosca. Disautonomia, que és el trastorn vegetatiu. La distensió abdominal, després de menjar, tenen la panxa a punt d'explotar. Esguinços, dislocacions, és molt freqüent, i l'activació mastocitària, que és de les últimes coses que estem estudiant, que és bastant interessant. Des del punt de vista psicològic, doncs ja us deia, augment de la percepció exterior i interior, l'equilibri, que és la percepció una miqueta, diguem, incòmodo, molta sensibilitat al dol, quan tenen un dol o una pèrdua, s'afecten molt i són molt patidors anticipatòriament, però en canvi, com els deia abans, hi ha una gran capacitat per fer front a problemes reals. Els hi surt una capacitat que és realment molt notable. Bé, llavors hi ha altres símptomes que ja hem comentat, però això és el que més o menys en aquesta qüestió mirem. I també mirem això, que són aquestes variables que tots els seres humans tenim, molt de control, poc control, molt soc jo, molt els altres, molt d'evitar o intrusió, i això el que veiem és que això que tots ho tenim, o lluita i fugida, veiem, per exemple, el tímid, que és el típic que evita i no diu res, però d'aquí a aquí, quan parla, arrasa. I que, ho hem mirat, és molt senzill, però veiem que tendeixen més en els extrems. O sigui, que o bé estan molt aïllats o bé es posen dependents. Però això és el que estem trobant, que tot sovint les persones amb ansietat estan més sovint en aquest extrem. Bé, això, aquest qüestionari està a punt de ser publicat, això que els hi puc facilitar i ara sortirà ben publicat, però això que els he explicat ja no sóc l'únic que ho estem fent. Hi ha un model, per exemple, aquest dels anglesos, que ja estan fent un model de tipus clínic que expliquen que des de la laxitud articular i l'aspecte genètic hi ha, doncs, una sèrie d'aspectes de vegetatiu, d'introcepció, que ja expliquen el Tourette, l'autisme, la hiperactivitat, l'ansietat, o sigui que ja comença a haver-hi altres llocs del món que estan aprofitant aquesta porta que vam obrir fa uns quants anys. Aquest és el grup italià, molt interessats en el tema d'autisme, i aquest ja han creat la teoria del connectivoma. O sigui que això, que semblava una troballa així curiosa, ja sabem que ja tenim seguidors. Ara, no sempre, com els deia, són aspectes purament negatius. Fixeu-vos que la Shakira, la Madonna, John Lennon, el Michael Phelps, Marilyn Monroe, i tenim més casos, però com que no passa la diapositiva, però en definitiva
que no tots aquests sempre són problemes negatius. Ara, d'aquests sí que ens costa que en alguns casos hi ha també més símptomes d'ansietat. O, per exemple, la cantant Sia, que va explicar que pateix el síndrome de Lerdan, els va tenir que plegar un temps per això. En l'anterior sortia, en el moviment, la Susan Biles, que és aquella gimnasta negra extraordinària, que és molt, i va tenir que plegar per ansietat. O bé aquesta, la Halsey, que va sortir de la Vanguardia, que doncs, va tenir aquesta cosa de Ehlers-Danlos, però a la vegada doncs, va tenir el síndrome de activació mastocitària, el síndrome de taquicàrdia postural, i també va tenir que plegar també per ansietat. Són coses noves, estimats, i les coses noves sempre costa que funcionin. Jo també, quan ho vaig trobar, em va semblar que era una cosa una mica, diguem, que no tenia sentit. Però no oblidem el que deia el Maurice Maeterlinck, que cada cruïlla en el camí que condueix al futur, la tradició col·locarà 10.000 homes per estudiar el passat. Els puc assegurar que publicar aquestes coses no està sent fàcil, perquè dius, clar, no hi ha prou evidència, etc. Bé, feta ja aquesta sorpresa, i ja per anar adelantant, què podem fer per al tema de l'ansietat? Doncs farem una mica de resum i vull que sapigueu que, evidentment, moltes vegades no es diagnostica, no només pel metge de capçalera i per la persona, també pel psiquiatre, no us penseu. Clar, veus un trastorn bipolar i et quedes allà enlluernat i no t'adones compte que la comorbilitat entre bipolar i ansietat és del 45%. És a dir, el 45% de trastorns bipolars tenen clarament història d'ansietat. Però és que és tan gros el bipolar que no et fixes en res més. I com veieu, doncs ja menys del 25% reben tractament formal, més del 60% prenen tractaments complementaris, hi ha molta fòbia a prendre medicació i, clar, és un trastorn crònic. I, per tant, no és fàcil. I aquí, doncs, és important això tenir... No sé si pots fer un moviment aquí. Ara veieu el moviment. A més, sí, mira, és el moviment. Doncs aquí, sempre l'ansietat té símptomes físics i símptomes mentals. Mai us penseu que només són símptomes físics o només símptomes mentals. Sempre hi ha els dos. I això que us he explicat és important que ho tingueu en compte perquè la persona li alleuja el que pugui fer això. Llavors, aquí, deixeu-me que tregui això, hi ha llocs que han mirat, això són 10.000 persones, que diuen, què han fet per l'ansietat vostès? I aquí des d'exercici, fins a medicaments, que n'hi ha diversos, i aquí la més popularitat i cap aquí el més efectiu. I, evidentment, la medicació està sempre cap a el més efectiu, però com veieu hi ha de tot, des de la masturbació fins a beure aigua o resar. O sigui, hi ha de tot aquí. Però el problema és que aquí els medicaments per l'ansietat, un dels criteris és que si a una persona amb ansietat li dius prengui un medicament, el que li passa és que té una gran por a prendre medicaments. I això és important saber-ho, perquè, clar, si no ho saps, et penses que no et fan cas. Això és més o menys les efectivitats que hi ha de la medicació, del ioga, la meditació, l'exercici de respiració, que són molt importants. És a dir, com veieu, el tema de l'eficàcia, la gent que són experts ho tenen clar. En quant a la psicoteràpia, que és fonamental en aquests casos, la cognitiu-conductual compta amb molt bona evidència per la major part de trastorns, i no m'extendré molt amb això. L'MDR s'utilitza molt, ara molt general, però no està clar en molts dels casos, però al final és molt fascinant, perquè clar, és una llum, etc. I té una teoria molt maca darrere, però té l'inconvenient que estem buscant un trauma i a vegades aquest trauma no està clar. Però com veieu, aquí he posat altres temes de teràpia i la dansa, i subratllo que els aspectes que tenen component físic són molt més útils en aquests casos, perquè un dels avantatges de la laxitud, en el cas que en tingui, és que són pacients que amb el tractament físic responen millor. És un cos molt agraït amb això. I aquí em poso uns quants. La part de la relaxació, clar, no oblideu que els que van inventar el ioga ja eren laxes, que van descobrir una manera estupenda de tractar-se. Però l'exercici i els aspectes físics, està clar que en aquests casos funcionen més bé. I a vegades ens en descuidem de cada una de la nostra especialitat de receptar o d'indicar això. Bé, i ara ja per anar acabant, l'afrontar l'ansietat, unes quantes recomanacions i amb això acabarem.
Això tenia un cert moviment, però que no hi ha moviment, us ho explico així mateix. Primer, recomano identificar els mecanismes i per això, això que us he explicat, tenir-ho ben clar, que una cosa és els mecanismes normals de l'alarma i quan l'alarma s'espatlla hem de saber identificar-ho. Després, acceptar i afrontar el que està passant. I això vol dir que hem de ser capaços de consultar. A vegades això val la pena consultar-ho perquè si el podem tractar, la situació doncs és de coneixement i de millora. Sempre el més important és que el pacient agafi el mando. Sempre. És a dir, que entengui i sigui capaç de manejar això que li passa. Evidentment, s'ha de mirar d'interpretar evitant biaixos. Si on hi ha, està amb la por de la medicació disfressada de que coneix molt els efectes secundaris, doncs poder és feina del terapeuta que això doncs, mirar de millorar-ho. No? O atribucions, que a vegades són equivocades. És molt important l'atribució en psicologia. Després, aquest aspecte de la preocupació i l'anticipació, mirar d'identificar-ho i frenar-ho una mica. És molt fort a vegades la preocupació. Ens arrastra i a vegades costa molt. I un que està molt preocupat, el que no podrà és estar feliç ni content, però està sempre amb aquesta expectativa. I per això és bo poder parlar i expressar els sentiments, ja sigui amb el terapeuta o amb altres persones, perquè la intimitat és de les peces importants. Perquè quan hi ha una ansietat, un està pendent del fora i dels altres, difícilment intimitat. Després, ser assertiu, és a dir, cal iniciar, ser capaç d'agafar la iniciativa. No només respondre i mirar de no morir, sinó també fer moviments de viure. El tema del temps és important, perquè els mecanismes de la por i de l'ansietat són sempre mecanismes molt ràpids, de que respons de seguida o et sents malament de seguida, i és molt important que un pugui doncs, donar-se una mica més de temps. Després, el tema d'aprendre tècniques de respiració. Doncs és important que, perquè se sap que l'ansietat fisiològicament té molt a veure amb el centre de sufocació. Per tant, les tècniques de respiració són molt eficaces. I després, el tema de realitzar activitats que agradin. No és el mateix aliviar-se o alleujar-se que sentir plaer. I tot el dia la persona amb ansietat mira de treure's de sobre aquest malestar. Però també és important arribar a l'altre extrem, a disfrutar amb coses. Evidentment, l'activitat hi està en forma físicament i, finalment, tenir cura de l'alimentació, que també cada dia coneixem més coses. Bé, doncs aquí veieu com a conclusions. L'angoixa és un sistema magnífic d'alarma, que els seus trastorns són l'alerta excessiva, que estem massa al tanto o massa disparats, massa reacció, tant física com mental, i naturalment aquesta anticipació, diguem, desadaptativa. Si de cop un company no pot anar amb metro, no pot anar amb cotxe, no pot conduir, doncs vol dir que aquesta precaució el cervell li està traicionant. Després hi ha un 15 o 20% de la població que, evidentment, amb el període del Covid va augmentar molt, per exemple, i també és important que us en recordeu que aquest factor físic que hem descobert també és molt freqüent en aquests casos i ens dona una excel·lent porta oberta per entendre, perquè el pacient ho entengui i per poder donar-li més eines. I sempre que hagi afrontat l'ansietat, sigui patològica o no, és important connectar mesures físiques i mentals. I aquí doncs, hi havia un moviment de... A veure si el puc fer. Sí. Això, era posar llum a la foscor, que aquí surt aquesta llum, com veieu, i espero que amb aquesta presentació hagi posat una mica de llum i a partir d'aquest endofenotip neuroconnectiu que els he posat, doncs els serveixi per entendre i manejar una mica millor això. I aprofito per agrair doncs, a la Sònia i al Cor de Salut Mental, que són uns companys exquisits per fer aquest tipus de coses i encomiàstics, i també a l'Associació Nacional d'Ehlers Danlos, que ens ha ajudat també amb algunes parts de la presentació. I amb això doncs ja m'entrego per si volen fer preguntes i comentaris. I moltes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies. Si us sembla bé, com que som molta gent, aquelles persones que vulguin intervenir, si aixequeu la mà, veureu que a la part de dalt teniu una mà dibuixada amb una icona que posa aixeca. I jo, per ordre de que aneu aixecant la mà, us aniria donant el torn.
Veig que la gent al principi sempre li costa deixar-se anar. Jo sé que volia fer-te una pregunta perquè aquí, bueno, amb tantes persones que tenim connectades, o sigui, tenim gent de l'àmbit de la psicologia, àmbit de gent de la psiquiatria, però també tenim moltes persones que no tenen res a veure amb el camp i, per tant, que estan interessats, bàsicament, perquè jo crec que tots nosaltres podem posar-li cara a diverses persones que estaves descrivint perfectament a la teva exposició, no? Llavors, la meva pregunta és a dir, més enllà del professional, que jo crec que sempre hem d'animar cap a dirigir-los, no? Quan detectem que pot haver-hi certa problemàtica amb l'ansietat, però moltes vegades nosaltres, com a no professionals, és com acompanyem a una persona que està mostrant aquesta sintomatologia que t'estaves explicant molt bé i que sovint no saps massa com acompanyar, com fer-li veure, no? De dir, escolta, estem detectant això, a vegades la gent evita parlar-ne, no sap com comportar-se. Teníem també molt professorat que en alguns casos ens deia, ostres, és que estic ara constantment atenent a crisis d'angoixa a les aules. Llavors, què és el que fem com a professionals que no som de l'àmbit de la salut, sinó que pares, mares, companys, amics, que ens trobem en aquestes situacions? Doncs, gràcies. Precisament aquesta... El que hem fet avui, que és intentar difondre per identificar això, que moltes vegades no es coneix, però fixeu-vos que quan parlàvem de l'evolució d'aquest patiment antic, que el que siguem mamífers i vol dir que tenim més profit que cap altres espècies amb tenir contacte, amb estar en vinculació, hem d'aprofitar aquesta capacitat de comunicació, que no és només la paraula, també és la presència. I la presència i l'explicació i el comprendre aquesta intimitat que us deia abans, o sigui, si algú té això amb la màxima calma possible, amb temps, no és un tema ràpid. No és un dir-li, mira que patidor aquest, no, si no veiem. Si és patidor, potser això a vegades pot ser desadaptatiu, pot ser que no et vagi bé i sembla que amb això es pot posar remei i, per tant, si podem ajudar-te a que no sigui estar tot el dia sense parar, doncs això et pot anar bé. Per tant, fer una mica de consciència, però des del costat. No ho feu com a jutges, feu com a part. Si un vol fer de jutge, no va bé en aquests casos. Ja en tenen prou ells mateixos. Per tant, si es dius del costat i ensenyes aquest tipus de símptomes i ensenyes aquest patiment, és més fàcil que en aquesta relació la persona pugui treure un profit. Tenim una pregunta aquí en el xat, te la llegeixo. Diu, m'agradaria preguntar si el doctor creu que l'autodiagnòstic és beneficiós pel pacient. De la fa la Emma. Sí, aviam, l'autodiagnòstic, no és fàcil. De fet, el tema és que el diagnòstic acompanyat és sempre millor. Però, esclar, al final del partit, el que el professional ha d'aconseguir és que el pacient mani i que sigui ell que ho entén. Però, esclar, no és fàcil saber totes aquestes coses. Però, esclar, quan un té por, no està per pensar molt. I a vegades un no és que s'enganyi, però, esclar, els mecanismes de defensa, veure, hi ha una típica cosa, per exemple, quan em va dir, escolta, s'ha mort aquell, què diem primer? No! O sigui, les nostres reaccions automàtiques a vegades ens, per parar-nos en el neguit, ens fan frenar. Llavors, clar, l'autodiagnòstic és al final fonamental, però és millor que hi hagi algú expert que t'ajudi a orientar-ho des del costat, insisteixo, que un pugui, de fet, fer molt bé aquest acompanyament. Però, així és com al principi, jo no el recomano, aquest autodiagnòstic. Jo recomano que sigui el diagnòstic ben complet perquè realment a partir d'aquí pugui manar el pacient què és el que hem d'aconseguir. Perquè l'angoixa enganya. L'angoixa i la por no diuen la veritat. Tenim una altra pregunta aquí. Diu, totes les persones hiperlaxes tenen una predisposició per patir ansietat? Doncs sabem que almenys... el 40% en la seva vida tindran algun problema d'ansietat, es diagnostiqui o no. I això, doncs, també com els deia, a part d'aquest aspecte de ser patidors i més sensibles i més guerrers, recordem que també hi ha una part positiva que és que tenen la capacitat d'arribar a llocs que els altres no hi arribaríem. O sigui que hi ha gent molt brillant en aquest sentit que sí, han tingut laxitud i angoixa, però en canvi
doncs estan dirigint. Ahir, per exemple, parlava amb una empresària d'un país latinoamericà amb uns atacs d'angoixa importants, amb molta laxitud, però és la directora, diguem, financera d'una grandíssima empresa. O sigui que sí, però també mirem-lo bo. Carolina, si vols fer la pregunta tu mateixa, obres el micròfon. Hola, bona tarda. Bona tarda. Miri, jo volia saber si un cop superat una crisi d'ansietat, hi ha un procés de recuperació, et pot tornar a donar una altra, i si això es desapareix algun cop. Si hi ha alguna forma de que no torni a reaparèixer. Sí. Primer, la història natural dels trastorns del pànic, concretament, és que és típica, comença als 20 i pocs, i llavors amb el curs de la vida van disminuint, o sigui, és de les poques malalties humanes que milloren amb l'edat. Evidentment, els atacs de pànic, però en canvi el que queda a vegades són fòbies, sensacions hipocondríques. Si es fa bé el tractament, un neteja molt aquesta aprensió i aquestes fòbies. Però, en aquest sentit, els atacs de pànic no duren tota la vida, sinó que a partir dels 40-50 ja tens, si n'hi ha, hi ha altres problemes. Però, mentre duren, sí que són aspectes molt tractables, i tant amb medicació com amb tècniques de relaxació. Hi ha molts casos que no, per més que un faci relaxació, no se'n surt, i per tant més val medicar-ho bé. I tenim la sort de que si mediquem bé, això fa una prevenció completa, és a dir, que no hi ha reaparició de les crisis. I amb això tenim sort que amb la medicació, sobretot amb els antidepressius, tenim la capacitat de que bloquejar els atacs. O sigui que per bloquejar els atacs no és molt difícil i afortunadament tenim bona medicació per això. Però ja us deia, igualment amb l'edat doncs milloren. O sigui que alguna malaltia que millori amb l'edat, home, ja és bo, ja era hora que en tinguéssim alguna. Moltes gràcies. Gràcies a vostè, Carol. Donem pas a la María Ángeles. Hola, buenas tardes. Como siempre, no sé escucharle. Y yo quería hacer una pregunta que quizá muchas de las personas que padecen síndrome de Ehlers-Danlos se hacen constantemente. Y es si primero es la ansiedad y luego, o sea, primero es la enfermedad y luego es la ansiedad, o la ansiedad sería un síntoma para reconocer ese síndrome de Ehlers-Danlos. Pues, ¿es el huevo antes o la gallina? Sí, muchas gracias. Bueno, precisamente lo que nos parece es que las dos cosas son bastante, digamos, vienen bastante de fábrica. Es decir, que hay una predisposición. Incluso nosotros publicamos un artículo de genética en el cual algunos genetistas identificaron que los dos trastornos van juntos. Y la verdad, desde el punto de vista cronológico, se puede notar la ansiedad quizá un poquito más tarde, pero también se puede notar en niños, y los psiquiatras infantiles así lo hacen, igual que los niños con Ehlers-Danlos. Yo creo que la respuesta más adecuada sería que las dos cosas hemos de estar pendientes de detectarlas y sabiendo que pueden ir juntas. O sea que en realidad no hay una causalidad de una para la otra y la otra para la una. Van juntas, es un caso típico de comorbilidad. Y la gracia es que, la suerte, vamos, es que hemos visto que van juntas y fue un hallazgo casual. Pero esto nos ha permitido que muchos pacientes entiendan mejor su cuerpo y entiendan mejor sus angustias y no lo han de esconder. O sea que sería más bien algo que los dos aparecen juntos. Muchas gracias. Tenim en el chat la Montse Galera, diu, hi ha una patologia de bastant nova aparició també, que en els darrers anys s'està diagnosticant molt, el lipedema, que s'ha descobert que va estretament lligada amb la hiperlaxitud, els sí. Hematomes i un gran nombre de pacients presenten depressió o ansietat, sobretot per la dismòrfia. Aquesta patologia ha sortit relacionada en els estudis d'ansietat-depressió? Sí, de fet no hi ha estudis formals d'això. En la revisió que vam fer per aquesta Comissió Americana de les Discapacitats, clar, jo era el psiquiatre, però hi havia metges de totes les especialitats. I aquest tema va sortir una mica. I no hi ha molta publicació.
Però, en canvi, vamos, jo tinc molts casos, inclús operats d'això, que és fàcil d'entendre, perquè, clar, penseu que l'Alerdanlos eren dos senyors que eren dermatòlegs i al principi del segle XX van dir que tenien la pell més flexible. Inclús els primers casos en aquells que s'estiraven el cabell i que anaven a les fires. I llavors, clar, la pell, al ser més flonja, més elàstica, també permet, desgraciadament per aquests casos, que hi hagi aquesta acumulació limfàtica i a vegades amb autèntics problemes de dolors molt forts. O sigui que això és, no hi ha un estudi arreglat d'això per ara, però jo us puc dir que he vist uns quants casos. Jo sempre aviso els cirurgians quan operen de que, sisplau, que se'n recordin que són persones que cicatritzen una mica pitjor i que, per tant, que siguin especialment curosos en aquest aspecte. Però, clarament, això, doncs, vamos, ja voldria que algú que ho vulgui investigar, perquè hi ha observacions suficients, però no hi ha cap publicació. O sigui, si la que ho ha fet vol fer una investigació, em té a la seva disposició. Animem a la Montserrat, doncs. Ja sabeu. Tenim una altra pregunta. Diu, en una persona ansiosa depressiva, la medicació hauria de ser crònica? Ha de ser per sempre? Doncs, això, aquí tenim una regla que quasi és la regla del polze. És a dir, si un ha tingut un episodi, doncs generalment no cal. Ara, a partir del tercer episodi de recaiguda, sobretot si és de certa gravetat, més val mantenir el tractament. Per una raó molt senzilla, perquè és preventiu, també. O sigui, a part de que doncs, treu del clot, doncs és capaç de prevenir. I això, l'evidència és bastant bona. Però, clar, generalment, vaja, segons quan ja es cronifica, també sol ser molt útil, a part dels tractaments físics, el tenir un abordatge psicològic, perquè moltes vegades un queda encallat amb alguns mecanismes o amb relacions complicades. I això no oblidem que el ser humà, a part de que siguem doncs, circuits, que, per més que sapiguem, tenim unes biografies, tenim uns vincles, i això, des del punt de vista psicològic, és molt important abordar-ho. No, l'ansietat m'he dedicat més a aquest aspecte, una mica més, més biològic avui, però la biografia també s'ha de cuidar, perquè és part de la nostra història. Un segon, que miro, que hi ha una altra. Diu, pot ser que una persona tingui el síndrome i no sigui molt flexible? Sí, això és possible. De fet, per exemple, els homes ho són bastant menys. Per complir criteris, els homes amb menys... O sigui, quan l'home és més gran, ja no compleix, perquè clar, el diagnòstic que fem és molt groller, és a dir, mirar les articulacions és una forma, esclar, jo suposo que no tardarem gaire que es pugui mirar més bé el col·làgen o altres coses, inclús cerebralment, també tenim estudis amb cervell, però encara la manera de valorar-ho és una mica grollera i, per tant, doncs moltes vegades els criteris de sí o no són fàcils, però generalment almenys un criteri o dos doncs, ja t'indica com és la cosa. El primer estudi que es va fer de neuroimatge es va fer a Anglaterra i, curiosament, amb un sol criteri ja puntuava com positiu, que això, vamos, ara no ho admetria ningú. O sigui que, efectivament, sí que hi ha vegades que un té els criteris una mica amagats i, en canvi, no compleix tots els criteris, però sí que estan en el grup. És a dir, per això que el que jo he fet és, a part de la laxitud, mirar aquests altres aspectes, la major sensibilitat, el que un és més patidor, el que és un bon guerrer, clar, això són coses que també formen part. Ja, ara ja no en tenim prou només en mirar les articulacions, que està molt bé. I ja vaig fer he fet articles, he fet les nostres escales, però no, nosaltres ja, en el gremi que estem, hem de poder mirar més coses. La següent pregunta diu... Hipotiroidismo tratado con yodo radioactivo. ¿Cómo tratar la ansiedad? Sí, el problema del tiroides és molt freqüent, sobretot l'hipotiroidisme. Bueno, aquest tratat amb iodo és diferent, però el típic Hashimoto, la tiroiditis autoimmune, és molt habitual en aquests casos. I sí, s'ha de donar les hormones tiroidals per compensar-ho i, per tant, s'ha de donar el T3 o el T4, es dona l'eutirox, és el medicament més habitual, però és molt habitual el que es tingui que donar i molts casos que tenim amb angoixa tenen aquesta comorbilitat. Per això que en el fenotip que els he explicat, una de les malalties més freqüents
a part de les digestives, que són extremadament freqüents, estem fent un estudi amb els del Vall d'Hebron del tema del colon irritable, doncs clarament l'aspecte tiroïdal és realment molt intens, com els d'al·lèrgia i el síndrome mastocitari, malaltia nova que cada cop més el veiem més en aquests casos. Diu, he vist que parlàveu del síndrome de la Tourette. Els tics nerviosos estan lligats als trastorns d'ansietat? El tractament pot ser el mateix? No, és una malaltia diferent, però que, com moltes, i una cosa que estem fent és veure que hi ha el que es diu la comorbilitat, o sigui, trastorns que van barrejats. I el síndrome de la Tourette és un dels que, en aquest model dels anglesos, ells ho posen, estan interessats en això, però la prevalència de l'exitud amb aquests encara no s'ha estudiat gaire. Però ja estan molt interessats en això que es diu neurodivergència, i això ho inclouen. Però són dues malalties diferents que tenen tractaments diferents. Precisament el problema és que tractar els tics a vegades es donen medicaments que empitjoren l'ansietat, i això a vegades és una mica difícil. En canvi, hi ha molta més relació, per cert, aprofito per dir-ho, amb els trastorns de la son. La narcolèpsia, moltes vegades ignorada, les caigudes, els atacs de son, són molt freqüents i a vegades molt complicats de diagnosticar. I aquests sí que són molt freqüents. La Purificació Escobar diu: hola, bona tarda. S'ha estudiat la relació de la síndrome i ansietat en perspectiva de gènere? Sí, de fet és un dels temes estrella que mirem, perquè tant l'ansietat, en aquest cas com la laxitud, la proporció és tres vegades més freqüents amb dones que amb homes. I això encara no sabem, diguem, les raons, però és probable que aquesta major capacitat que té doncs, la dona per tenir, que està pendent també de la prole, si la capacitat perceptiva, tots els estudis que es fan, se sap que la dona és més perceptiva que l'home. I clar, això també dona gran avantatge per la prole, però, clar, però per la dona a vegades no tant. I és molt probable que, esclar, ara, per exemple, un company del nostre grup, també d'aquí de l'Autònoma, va fer una troballa importantíssima que va demostrar que les dones embarassades tenen un canvi estructural en el cervell i que acabat l'embaràs els hi continua. O sigui que, per tant, vol dir que la dona queda amb un canvi estructural que segurament serveix per cuidar la prole, segurament, no ho sabem, estem mirant això. Però, esclar, vol dir que la dona s'ha de alliberar una miqueta d'aquesta passió de ser mare que li ve, que no és que ella ho vulgui, que evidentment ho vol, però... I llavors, clar, aquesta capacitat perceptiva i de reacció, clar, dona més risc que aquest sistema doncs s'espatlli, perquè hi ha més percepció i hi ha més reacció. I això és una de les explicacions, diguem, de tipus evolutiu, però l'error exacte no la sabem. És a dir, és un privilegi que de percepció i de reacció que pot ser doncs desadaptatiu a vegades. Als homes no ens passa això, som així de simples, no patim tant. I clar, això doncs, és un greuge comparatiu. La Glòria Navarro, que té la mà aixecada. Endavant, Glòria. És més que res, l'ansietat degut a un accident laboral, quan és la causa l'accident i la persona s'està medicant, o sigui, quin pronòstic té després d'haver passat un temps i que la persona continua amb ansietat recordant, no?, l'accident, no? Sí. Col·lateral, baixes i tot això. Sí, això que comentes, aquella que deia... Perdó, acabi. M'he trobat també amb pacients que venen a la consulta per això. Doncs sí, efectivament, com deia quan us he explicat l'àmbit de l'ansietat, una és els trastorns reactius, que és el que us deia, el trastorn adaptatiu, que abans era l'ansietat reactiva, i ara sabem l'estrès posttraumàtic agut o crònic. Evidentment, quan l'estímul que ens provoca doncs, el nostre cos i el nostre cap és molt intens, a vegades això deixa una senyal, i el típic cas de l'estrès posttraumàtic és molt important, perquè et canvia, o sigui, s'espatlla el mecanisme d'assumir la nostra adaptació a l'entorn. Això passa molt amb els que han fet guerres, amb accidents, amb catàstrofes, gent que queda molt afectada
i per tant el seu sistema de seguretat queda malament i té recuperacions de la situació, tenen doncs, diguem, somnis molt complicats, moments d'angoixa que no són fàcils de controlar, i és el gran problema que tenim. I com que hi ha molta investigació, una de les coses que es fa és l'MDR per eliminar aquests tipus de records, però que són quan s'espatlla a la capsa on tenim els elements de seguretat. I, clar, hi ha medicaments, hi ha molt de tractaments per això, però són bastant rebels. Com que és un tema que molts militars els hi passen, ja sabem que moltes investigacions han sigut, han crescut en el món militar, sobretot americà, doncs hi ha molt de diners dedicats a això, perquè realment són persones que queden molt afectades i la forma de millorar, o sigui, de reduir aquest automatisme, doncs cada cop tenim més eines, però per exemple, farmacològicament encara no tenim cap medicament que netegi això. Si és com els altres, sí, això costa una mica més. Però bàsicament és això, fer el tema psicoterapèutic i dissenyar estratègies per afrontar tot això. És el que per ara funciona més bé. Gràcies. Ens pregunten també quina part genètica hi ha i en quantes generacions es podria arribar a transmetre. Bueno, l'heredabilitat de l'actitud concretament és del 65%. És a dir, que de cada... O sigui, quan jo veig una persona que té una Ehlers Danlos, com la senyora abans preguntava, doncs el 65% o 70% de la seva família tindrà. O sigui, el risc és molt alt en el cas de l'Ehlers Danlos. En el cas de l'ansietat, també. I són dos trastorns molt genètics. Ara, com sabem, com també és el TDAH i moltes altres, però clar, hi ha això que ara s'ha inventat, que és l'epigenètica, que vol dir que encara que tinguis el gen, segons com tinguis l'entorn, el pots desenvolupar o no. Però és realment molt hereditari. I penseu una cosa, nosaltres quan vam mirar això, en la càtedra que tenim aquí d'animals, vam mirar si això de la laxitud i l'angoixa els hi passa als gossos. I vam mirar 5.000 gossos. I amb aquests gossos vam veure que aquells que tenien aquella cosa de la cadera que tenen els gossos, una obertura, també tenien aquest més risc. I esclar, si els gossos ho tenien, que ho van publicar en el Nature, en una revista del Nature, clar, vol dir que això, si fos només dolent, ja s'hagués eliminat. Perquè això, la genètica té això. Per tant, si s'ha mantingut, és que també algun avantatge de tenir. O sigui que, tot i que hi ha aquest aspecte molt hereditari i molta predisposició, doncs no oblidem també recordar la part positiva. Penseu que, per exemple, a l'escolaritat, aquí a l'Autònoma hem fet molts estudis amb nens, si rendeixen malament al col·legi o a l'escola, perquè tenen doncs, elements d'hiperactivitat, bueno, doncs els ansiosos són els que funcionen més bé que la mitjana. O sigui que veiem també la part positiva de tot això. Sempre patint, però els millors estudiants. Diu, s'ha estudiat la comorbilitat de patologies digestives i intestinals tipus SIBO i la influència sí. Del model nutricional amb l'ansietat? Sí. Sí, sí, precisament això és el que estem treballant amb el del Vall d'Hebron, amb el programa europeu que tenen ells, perquè més o menys els que tenen l'Ehlers Danlos tenen molt sovint aquests problemes digestius i concretament amb el tema del SIBO, encara que només hi ha un parell de referències en un article, un grup a Londres molt actiu en aquest sentit, que hi estem en contacte, i és una de les coses que, vaja, el tema dietètic encara està una miqueta en el món, diguem, dels agosarats clínics, que ho estan fent molt bé, perquè quan veus pacients a vegades no tens tota l'evidència, però pots veure i el tractament, diguem, dietètic està millorant bastantes coses. Avui hem estat amb la doctora del Vall d'Hebron, que es dedica a això, l'Amanda Rodríguez, i realment sabem que això doncs, és una de les coses que segurament tindrà cada cop més importància. I, com us deia abans, el metge ha d'aprendre coses. Jo he hagut d'aprendre el que és la laxitud, el que és el tubo digestiu, i així et puc ajudar més bé el pacient. Però la resposta és sí. Això és un tema que és molt més important del que sembla. La Montse Galera diu, podria dir-se que parlem de les persones que actualment es denominen PAS, persones d'alta sensibilitat? Doncs segurament sí, perquè jo he mirat això i l'escala que tenim de sensibilitat, o sigui, a més hem treballat molt amb un dels experts internacionals que es diu Steve Porges, que ha fet el llibre de la teoria polivagal, i aquest ha fet una escala que és la de percepció corporal,
que la presentem en una tesi doctoral, per cert, d'aquí uns dies, i això, doncs aquesta percepció corporal, amb tota seguretat, sempre que ho hem mirat, les persones amb ansietat i amb laxitud sempre puntuen més en aquestes escales. Per això ho he inclòs al neuroconnectiu. Però és clar, també podem mirar una cosa així al pas, però queda molt bé el pas, però la gràcia és que ho posem en conjunt amb més coses, perquè és pas però amb ansietat. És a dir, perceps més però pateixes més. Doncs tractem-ho tot i fem justícia que si un des de ben petit nota més coses, però esclar, també es carrega molt més. I això, doncs, la gràcia del pas no és dir, miri, vostè té un pas, no, és que té un pas i per això vostè pateix més. Clar, hem d'ajudar que no es desbordi aquest aspecte, no? O sigui que no, aquestes coses, és com quan he estudiat la meteorologia, me pot mirar el vent, la temperatura, però la gràcia és saber que tot està influint i has de mirar un a un, però sempre no perd la perspectiva global. I per tant, sí, els pas segurament és això, però els pas es queden en el pas. O com els que estudien la misofonia, no? Aquests que tenen doncs, que el soroll del menjar i tot. Bueno, s'ha de veure què més els hi passa, com més els podem ajudar. Tenim una pregunta que m'havia saltat, disculpeu. Diu, en el cas de l'esquizofrènia, tractament amb risperidona i anafril? Anafranil, perdona. Sí, sí. Sí, això vam estudiar, vam fer una tesi doctoral fa uns anys a Bilbao i vam mirar tots aquells pacients amb esquizofrènia, vam mirar cap a 200, que a més complien criteris d'ansietat, que més o menys amb esquizofrènia és un 30 i pico 40%, que evidentment tampoc moltes vegades hi preguntem perquè prou en tenim una esquizofrènia. Però quan ho mira això, bueno, doncs entre aquest grup sí que vam veure que els que tenien, a més, ansietat, el 70% tenien laxitud. Dit això, des del punt de vista del tractament, clar, amb l'anafernil, si la persona ha tingut ansietat o fòbies i és laxa, respondrà millor que amb neurolèptics. No s'han d'eliminar els neurolèptics, però, o sigui, la risperidona. Però, en canvi, donar-li anafernil pot ser molt important. I encara una altra cosa més. Si un té ansietat, respon malament en aquests medicaments. El primperan, el risperdal, l'aloperidol. O sigui, la persona que té ansietat tolera malament aquests medicaments. I, per tant, s'ha de saber identificar perquè tenen molta més acatícia, o sigui, tenen més efectes i això passa molt sovint desapercebut. Però en els cas que em comenta, el fet de que prengui anafernil per diverses raons, en tot cas ens assegura que si té ansietat i té fòbies i, naturalment, si té depressió, millorarà també a pesar de que estigui prenent la respiradora, que és essencial per a l'esquizofrènia. La Dolors preguntava, diu, en aquests problemes digestius que comentava, podem comptar també aquí la celiaquia? Sí, la celiaquia, de fet, més que la celiaquia, que sí que la revisió que van fer amb els americans, hi havia alguns articles i uns ho van explicar, però poder el que veiem més és la intolerància al gluten, que a vegades surt les proves de la gliadina, no surten patològiques, però en canvi poses una dieta sense gluten i moltes vegades milloren. O sigui que, en definitiva, és un tema que continua siguent dels importants. Fins i tot, ara que parlem d'esquizofrènia, ja fa anys me'n recordo que es deia que la dieta sense gluten millorava l'esquizofrènia. I, a més, hi ha pacients que milloren molt. És un tema que la comorbilitat, en aquest cas, doncs és bastant més freqüent i en tot cas és millor, jo sempre procuro quan hi ha una cosa d'aquestes fer una prova almenys d'un parell de mesos sense i és molt interessant veure com moltes pacients milloren i tot el que valgui pel pacient, hi hagi més o menys evidència científica, és bo pel pacient i això, doncs la dieta sense gluten és de les sorpreses que un s'emporta. Per tant, ho hem de respectar perquè el pacient t'ho diu i se l'ha d'escoltar el pacient. Si ho diu el pacient, escolta'l, que generalment ja ho deia l'Osler, vostè escolti el pacient que li dirà el que li passa, que li dirà el diagnòstic. I moltes persones milloren amb això. O sigui que no són, diguem, rumors, diguem, així, de fantasia. Jo crec que hi ha bastanta realitat. El mecanisme no el coneixem ben bé, però val la pena provar-ho. Sí, lligant amb això, hi havia la Montserrat que comentava, diu, gràcies per les seves aportacions, diu, aquests estudis demostren que hem de considerar la salut mental des d'un punt de vista molt més holístic.
Efectivament. Sí, perquè els psiquiatres doncs, mirem doncs, una part, els psicòlegs una altra, els metges una altra, i el pacient el que té això és fa el que diu el doctor shopping, que va fent, doncs, va provant tots els metges. Clar, per aquests pacients és molt desagradable. Penseu que molts d'aquests pacients amb Ehlers-Danlos tenen molts símptomes de lo que en diguem somatitzacions i estan amargats de que els diguin que és un problema mental. I això s'ha d'anar molt en cuidado. Aquests pacients protesten amb raó. Si van d'un amb un altre i els diuen que el que té està en la cabeza. I clar, això és desesperant per aquesta gent. Fins i tot a mi m'ha donat algun problema en el món de la laxitud, perquè veure un psiquiatre i un altre que ens dirà que té causa mental, això. I dic, no, jo no els dic això. Però vull dir que és molt important saber que molts d'aquests somatitzadors són persones que noten més el cos, noten més els dolors, noten més el tragar, la panxa, i a més a més són patidors. Clar, el metge que no sap què ha de fer, doncs els envia amb un altre. Però clar, si els podem identificar, els expliquem què els hi passa, home, però sobretot mirar de fugir d'aquesta facilitat d'atribució causal. Dir que és causa mental, cuidado. Cuidado perquè no és tan fàcil de... Però si en canvi maneja les dues coses, com abans li hem contestat a la senyora de l'Ehlers-Danlos, clar, has de saber que hi ha les dues coses. Però no caiguis en la temptació del per què. És més important el com que el per què. I si el com van junts, doncs ho tracto, però no te'n perdis en dir que una causa a l'altra, perquè això porta lloc a molts equívocos i ofenses, esclar. Ho sentim, Sònia. Perdó, que havies silenciat. Diu, dieta sense gluten o dieta cetogènica? Hi ha més evidència de la dieta sense gluten, però les dues estan, en aquest cas de l'ansietat, l'estan, diguem, encara amb poca evidència. Però per l'experiència que jo he vist és la dieta sense gluten, hi ha pacients que milloren bastant, sobretot el tema digestiu, o que tracten ja directament amb el SIBO, no? Aquest tema més digestiu. I això hi ha gent que millora, altres no, però és una línia que almenys jo en vull aprendre més perquè veig que hi ha persones que milloren. De moment no tenim cap més pregunta. Crec que no me n'he descuidat cap en el xat. Si algú ha fet una pregunta i me l'he saltada, sisplau, que ho digui, perquè com que éreu diversos escrivint... Tenim alguna pregunta més? Quina hi ha una pregunta sobre els adoptats? No sé si ho estic veient bé. Ah, jo això no ho estic, veus? Me l'he d'acabar saltada. Maria Jesús Sánchez. La pots llegir, tu? Perquè sí, però he vist que es posa i després se'n va. Però més o menys deia alguna cosa dels nens que han tingut problemes tempranos. I, efectivament, una de les coses que sabem que afecta molt i això hi ha estudis molt elegants que demostren que una cosa és la genètica, altra cosa és l'ambient, i que les dues tenen un efecte sumatori. Doncs, de fet, els nens que han tingut abusos o que hi ha hagut doncs, experiències, diguem, desagradables, la probabilitat de que tinguin trastorns, sobretot adaptatius i d'ansietat, és més alta. No és el mateix tipus, o sigui, el trastorn genètic doncs, és un, no? Però si un té, a més, aquesta complicació, doncs això, evidentment, complica molt les coses i obliga doncs, a fer, per exemple, molt característic en les persones que tenen quadres, el que abans es deia histèrics, no? Aquests quadres de desmais, aquests quadres de dissociació que de cop es queden en blanc o que acaben desplomats o que tenen una gran incapacitat de sentir plaer amb el tema sexual. O sigui que el que té abusos tot sovint li queda el... Abans dèiem que els que tenen un accident o una experiència traumàtica, la part de, diguem, d'adaptació en l'entorn els hi queda malament. Però que ha tingut abusos, molt sovint perd molt de la capacitat de plaer. No pot aprofitar tant aquesta proximitat que diem dels mamífers. És molt curiós i dolorós veure persones que han sigut abusades de petits i que no poden aprofitar la virtut dels mamífers de contacte. Els hi costa fins i tot que els toquin. O sigui que és una variant d'això, però que val la pena tractar-ho,
perquè esclar, de fet ja estava fent una recuperació que es basa en que pugui tornar a aprofitar la vessant del mamífer superior que suposa que som perquè el contacte sigui algo positiu. És a dir, per exemple, aquests nens russos, tenim un problema amb els nens russos, que tots suposo que heu sentit parlar algun, nens adoptats que deuen haver tingut unes primeres experiències molt negatives i són molt complicats de manejar per aquesta raó. Crec que n'hi ha uns 2.000 i pico en aquests moments a Catalunya. O sigui que realment són nens que deuen haver tingut una impronta molt difícil i són molt complicats de manejar, no tot sovint en aquesta sensació de fredor i de buit. O sigui, no han pogut aprofitar aquelles experiències primerenques tan importants. Que això ho veiem i realment és una, et sents una mica impotent, no? En aquests casos que a vegades fan, són molt trastornats, però segurament té molt que veure amb això, no? Se preguntava, diu, l'acumulació d'histamina per dèficit d'AU també és un tema important a tenir en compte, ja que hi ha símptomes digestius i altres com taquicàrdia, marejos, migranyes, etc. Sí, de fet el tema d'histamina és el que ve a el que us deia abans, el síndrome mastocitari, que efectivament doncs, és un trastorn que no és fàcil de... és relativament nou en medicina, però que és clar que quan més mirem, més doncs, veiem que és la, tot el que és l'al·lèrgia, però també hi ha elements immunològics. I això, és clar, a vegades costa diagnosticar, però hi ha persones que tenen clarament uns mastocits que s'agreguen massa. I passarà, aquí ha sortit un que parlava dels nens russos, de la síndrome alcohòlica fetal. Sí, això és una hipòtesi que hi és i que ara resulta que tot és això. Bé, evidentment també s'ha de mirar, hi ha una unitat del Vall d'Hebron que mira això, però això és fàcil de mirar teòricament. Però com mires que un nen no hagi tingut carícies i abraçades? Que també probablement influeix molt. O sigui que ara, doncs, quan envies a tothom, mira si té un diagnòstic. I ens agrada als metges trobar un diagnòstic. Mira, ja té això, compleix criteris. Però és important sempre veure què més hi ha, què més passa. Perquè està, no és que ens estiguem contents amb metodologia, sinó escoltar. Jo tot el que us he explicat és el que m'han explicat els pacients. I encara espero que m'expliquin més coses. O sigui que el trastorn alcohòlic fetal, sí, és un diagnòstic que queda molt elegant, però i què fem? I què en fem d'això? I per tant és interessant veure com ajudem a que tingui un apego millor, que tingui més confiança, que pugui no tenir aquest sentiment de buit, que són els problemes que pobra gent tenen moltes vegades quan no ha altres conductes de consum, no? Mirem si hi ha alguna pregunta més. Mans aixecades, de moment no veig. Última oportunitat. Aprofitem que estan aquí. Ens queden 8 minuts per acabar l'hora que havíem dit. Diu, moltes gràcies. Ha estat una ponència interactiva, interessant i científica basada en l'experiència en participació dels assistents. Es despedeixen. Si no hi ha més preguntes, ho deixaríem avui aquí. De nou, reiterar el meu agraïment absolut, doctor Bulbena, per sempre la teva bona disposició per resoldre tots aquestes dubtes, preguntes de públic, a vegades més de l'àmbit de la salut i, per tant, col·legues seus, però a vegades també de la població general, que una miqueta també és el sentit d'aquest cicle de xerrades del cervell, de tindre la possibilitat de dialogar amb persones expertes que sovint no hi tenim tant accés i, per tant, que intentarem continuar doncs, oferint-vos. Si no hi ha cap més pregunta, ho deixaríem aquí i ens tornaríem a trobar demà a la mateixa hora. Bueno, jo voldria també dir-vos que moltes gràcies per la vostra presència i els que pugui ajudar, ja sigui per problemes clínics o bé per dubtes, i si ho vol fer investigació, doncs, tenim moltes línies pendents, queda molt per aprendre i molt per ajudar. I els que vulgueu doncs, col·laborar amb això, sereu benvinguts, sempre quan el pacient doncs, sigui el que ens orienta. O sigui que, Sònia, moltes gràcies per, també per la teva convocatòria. Gràcies. Adéu-siau. Bon vespre.